Com cada any, la gent surt al carrer a donar un tomb per a la Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. A part de les típiques parades de torrons artesans a Cardedeu, més de 5, i de figures de pessebre, més de 10, també hi ha parades de tot tipus, passant per artesans, fruiteries o joieries. Els paradistes ens donen la seva opinió sobre les vendes que tenen aquest any en relació a altres edicions que també han estat a la Fira de Nadal. L'any passat ja es va notar un d'allò, però si fa bo i no plou, doncs es va fent. A part de les vendes, es coincideix que divendres i dissabte no hi va haver tanta gent que es va acostar a la fira com altres anys, encara que la fira va tenir més èxit durant tot el diumenge.